A veure, retallarà professorat de l'escola rural, sobretot els itinerants, els especialistes, i per tant, diguem, els deteriorarà. És com aquesta escola, com aquest institut de batxillerat de Barcelona que ha rebut, o de Montcada, que ha rebut uns premis per la seva activitat fenomenal i com a premi el del departament el suprimeix. La despesa exorbitant que comporta aquesta innovació del Pacte Nacional ha hipotecat greument el sistema educatiu. Hi ha una correlació evident entre la despesa que suposa aquesta mesura i les retallades aquestes, perquè us he de dir una cosa. A Catalunya, finalment, doncs, per tant, reclamem que el curs vinent el nostre sindicat reclama que se suprimeixi la sisena hora i que tots aquells diners i professors que quedin alliberats de tot això es dediquin a aquest tipus d'activitats que funcionen, que diguem, cap als batxillerats, també cap als que serien els suports que s'han deixat de fer, i en fi, aquest tipus de coses. Aquí us deixo dos documents entre els quals hi ha la petició no contestada i registrada perquè avaluï, perquè s'avaluï el tema de la sisena hora, que espero que a veure si vosaltres em doneu una empenteta i potser s'atreveixen a fer-ho. I finalment, com queda l'horari dels alumnes catalans de primària respecte a les hores anuals que fan a la resta de la Unió Europea. Si teniu alguna pregunta, estaré encantat. No soc en Guardiola, però estaré encantat de contestar-ho. Els comuniquen als centres, perquè són resultats que són anònims, és a dir, no són públics. Es comuniquen als centres els resultats globals i els de cada alumne, que és una informació reservada, i es comuniquen a les famílies. Es comuniquen a les famílies, si no estic mal entès, jo com a pare encara m'he d'estrenar en aquesta prova, en teoria et diuen quina puntuació té el teu fill, quina és la mitjana respecte de la seva escola i respecte de Catalunya. Quins són els punts forts i punts febles. Però a nosaltres no ens interessa, com passa en altres països, cap rànquing absolut. Considerem que l'avaluació ha de servir per detectar quins són els problemes, és a dir, si van fluixos en expressió oral, potser per dedicar més temps a l'expressió oral. Si anem fluixos en càlcul mental, doncs per que els professors tinguin pistes en el seu centre per poder prendre les decisions organitzatives per millorar aquest tipus de tema. Però sí que després queden recollits en aquesta publicació que us he ensenyat abans, o informes que són molt més extensos, que són de lliure accés i que aleshores parlen de mitjanes, no parlen d'escoles, parlen de mitjanes i aleshores us calculen diferenciadament. Una de les coses, per exemple, que fan és per classe social, perquè el fracàs escolar està absolutament correlacionat amb la classe social. També respecte a nens i nenes, també respecte a determinades àrees geogràfiques. Hi ha molts altres índexs rellevants que ens fan una radiografia del sistema educatiu. Aquesta retallada que dius dels psicopedagogs està quantificada? A Girona, tinc per aquí les dades. A veure, a Girona parlaven de 26 professionals destinats a les aules d'acollida, 24 persones als serveis educatius, dels quals jo crec que la majoria deuen ser psicopedagogs. 24 a Girona. Dels 200 que hi ha a Catalunya, 24 a Girona. Però psicopedagogs que deixaran de fer la tasca aquesta són 24? No, a veure, és que això són d'una reunió que jo no hi vaig anar i són els apunts que m'ha passat un company i de la reunió amb Otero, però vaja, preguntaré al director dels serveis territorials quants psicopedagogs deixaran d'analitzar o de tractar de fer els tractaments necessaris als fills dels pares gironins que ho necessiten. En tot cas, preguntaré al senyor Otero si creu que retirar els ajuts psicopedagògics amb molts dels fills dels gironins és una bona mesura, és una mesura qualitativa, o prefereixen buscar el vot de les mares agobiades que consideren que quan els nens fan més temps a l'escola millor. Perquè afecta sobretot aules d'acollida i psicopedagogs, aquesta retallada o canvi de... Sí. També en alguns casos deuen ser persones que estan en els centres de recursos.
que fan formació, perquè a veure, la informació és tan gran i el temps és tan curt. L'altre dia em vaig llegir un informe elaborat pel propi departament sobre la formació que ofertava els ocells. I més o menys, a veure, era un informe inacabable de 150 planes, però més o menys com a qüestió general es veia que es reduïa, en l'últim any hi havia hagut una reducció d'un terç de l'oferta que es feia de formació que s'oferia als ocells. Formació de tot tipus per millorar el currículum, per formació en noves tecnologies, tot això s'ha retallat. S'ha retallat, primer, a veure, l'excusa perfecta és la crisi, però la realitat és que hi ha hagut una mesura que no paga els pressupostos generals de l'Estat, no el paguen, sinó que la Generalitat s'ha de buscar diners d'allà on sigui per tal d'oferir una cosa que només a Catalunya es dona, que a cap altra comunitat autònoma se li ha acudit imitar, jo crec que encara deuen riure, a la comunitat autònoma de Catalunya, i per tant és un problema exclusivament català que comporta conseqüències exclusivament catalanes i que comporta conseqüències educatives greus que ni tan sols el Consell està disposat a reconèixer.